I entrem a la segona part del programa, on anem en lo vestuari i per això connectem en Gerard Capera, entrenador del club de futbol Ampolla. Hola Gerard, bon dia. Hola, molt bon dia. Primer que tot, Gerard, enhorabona, sou campions de Lliga de tercera catalana i això significa que heu ascendit a segona. Sí, molt contents d'haver assolit l'ascens i, bueno, pues, ahir vam viure una gran festa i avui, pues, molt contents de tornar a segona catalana. Encara, evidentment, en els pensaments posats en el que ahir va passar, no? Perquè ahir, diumenge, se va dur a terme l'última jornada de la Lliga d'esta temporada. Vosaltres vau jugar contra l'Amposta B, fora de casa, resultat final 1-3. L'Amposta, que ja se trobava salvada del descens, se us va adelantar el marcador. Clar, quan vau veure l'1-0 a la primera part, què va passar al vestuari per poder remuntar? Bueno, ha sigut la tònica d'esta lliga, que ha sigut molt complicada, que tots els equips ho han ficat tot molt difícil. Vam arribar a la mitja part que els tres equips que anàvem dalt estàvem perdent els tres, o sigui que és la tònica de la lliga i dic que és molt complicada i bueno, la primera part vam tindre bastantes ocasions, vam desaprofitar un penal i un error en una pèrdua de pilota, l'Amposta ens va poder fer l'1-0 i bueno, pues, no res, transmetir la tranquil·litat a la mitja part, que remuntaríem el partit, que estaríem allí i sí, durant els 25 minuts de la represa de la segona part vam veure l'ampolla de tota la temporada i ens vam acabar imposant justament. De fet, va marcar Izan Fortuño 2 vegades i Covacho. Sí, Izan estos últims partits ha tret la vena golejadora que porta, que l'any passat en el Santa Bàrbara ja va fer 7 o 8 gols també, i bueno, i sí, i Manu, que pues, és el nostre golejador, també va poder marcar. Gerard, això trobo que ja ho vam comentar l'última vegada, però és que és molt fort que fins l'última jornada no han estat les coses obertes, tant per dalt com per baix, i mira, al final valtros campions primers, però, per exemple, els segons, al final ha quedat Jesús i Maria a la promoció d'ascens, vull dir que les coses s'han... Bueno, fins l'últim minut no s'han decidit. Sí, ja he dit que la Lliga ha sigut molt competitiva. Han sigut 7-8 equips que abans de les últimes 10 jornades tots tenien opcions, després s'han anat despenjant, perquè clar, és normal quan ja queden menys partits, però ha sigut molt difícil. Josep Maria ha anat moltes jornades líder també, los Roquetes, los Santa Bàrbara, tots els equips han passat pel lideratge, el Flix, tots, i bueno, pues, al final pues, nosaltres hem fet una segona volta crec que espectacular i així han pogut acabar primers. Clar, perquè igual això durant la primera volta no us ho haguéssiu pensat? No, bueno, jo sempre he cregut en aquest equip, sempre allí han anat i dit que l'Ampolla havia d'estar els 5 primers perquè tenia equip per a estar i, home, clar, és difícil d'imaginar-te la segona volta que hem fet, però jo la primera volta hi van haver molts de partits que diem, hòstia, com hem pogut perdre este partit si hem sigut millors, si hem tingut moltes ocasions i no mos acabava d'entrar la pilota i aquesta segona volta pues, mos ha entrat tot i així hem pogut remuntar. És la primera vegada que l'Ampolla està a segona o no? No, l'Ampolla ja ha estat moltes vegades a segona i crec que ha estat més vegades a segona que a tercera i normalment sempre que ha muntat, que ha baixat, en un any, 2 anys hem tornat a muntar, llevat d'un període, no sé si el 90 o així, que vam estar 7 o 8 anys a tercera catalana seguits. Llavors sempre ha pogut muntar, si no l'any següent, al pròxim. Ahir, Gerard, quan va pitar l'àrbit el final del partit, eufòria màxima, suposo. Sí, bueno, eufòria, bueno, una mica de tot, se te passen pel cap moltes coses, molts moments, molta gent,
i és lo bonic del futbol, no? Que ho pots disfrutar en els teus i pues, penses en moltes coses que t'han passat, gent que no pot estar al teu costat i bueno, coses d'estes. Ja, clar, és un moment, no?, de recordar bueno, les coses, de pensar, a part, deixant a banda la felicitat que també hi és. I clar, entenc que també la grada va estar allí animant a l'equip. Sí, la grada espectacular, molta gent de l'Ampolla. Els dos partits ja contra el Santa Bàrbara a casa també va vindre molta gent i molt content de veure que la gent de l'Ampolla ha respost amb el club i ajudant els jugadors en tot moment. De fet, clar, la celebració, esteu allí al camp, però també he vist un vídeo que després esteu per allí pel passeig de l'Ampolla, els jugadors. Sí, vam fer una rua i vam visitar dos locals que ens donen suport i, bueno, vam fer una gran festa i inclús alguns jugadors van acabar a Salou. Sí o no? Sí. Que bo, que bo. Pues, home, evidentment, és que és per a celebrar-ho. Sí, clar, es veurà. Molt bé. I vosaltres, clar, la temporada ja s'ha acabat. Fareu algun, no sé, sopar de final, així de celebració, el que sigui? Sí, la setmana que ve, el divendres que ve, fem el sopar de final de temporada en tot el futbol base, nosaltres, tots junts allí al camp, i allí pues, tornarem a celebrar. I tant que sí, que això, vull dir, que s'ha de celebrar i bueno, en l'eufòria, en la felicitat que us comporta a vosaltres. I clar, ara estem parlant de que l'any que ve jugareu a segona. L'altra vegada, Gerard, ja vam parlar que tu la teua voluntat és de continuar sempre que l'Ampolla et necessito. Sí, bueno, ara és el moment de disfrutar d'això. Suposo que aquesta setmana ens parlarem, a veure què és el que decidim, què és el que vull fer jo, i ara estos dies ho comentarem en la família, si continuarem, si no continuarem, ja veurem. Són coses més de parlar en els meus i en l'Ampolla, i ja vaig dir que si l'Ampolla em diu que em necessita, jo sempre estic disponible per a l'Ampolla, però bueno, he de pensar algunes coses en tranquil·litat i a veure què passa. Això, clar, és que té doble afegit, doble mèrit que l'Ampolla, bueno, ha sortit d'un projecte pràcticament nou de fa, si no recordo malament, 2 temporades, no?, que s'ha canviat la dinàmica aquí a l'Ampolla. Sí, és un projecte nou, en gent que sempre ha estat vinculada al futbol com a jugadors i això, i bueno, vam agafar el club i ens pensàvem que volíem fer un club potent a tercera catalana, que pogués estar dalt, que poguéssim disfrutar, que poguéssim tindre gent de la comarca, de gent del poble, si pot ser. I bueno, ens ha sortit, crec que redó, hem superat les expectatives que teníem i bueno, jo, de l'equip que havíem fet, jo quasi tota la plantilla la conec del futbol base, que els he tingut al futbol base i tot això, i confiava molt en ells i bueno, ens ha donat un resultat i són jugadors que es mereixen jugar a segona catalana i l'any que ve tindran l'oportunitat. És que, clar, tu com a entrenador diu ser una satisfacció total haver aconseguit això i a part el que dius, no?, de que són jugadors que coneixes des de que són petits del poble o de molt a prop, vull dir, per a tu, clar, és una satisfacció. Sí, clar. De l'Ampolla ja ens coneixem de fa molt de temps, no?, que he sigut coordinador de l'Ampolla, entrenador de l'Aleví, bueno, sempre he estat vinculat. Els altres de futbol base, com tinc el meu fill que també juga a futbol base, he conegut a molts i bueno, he anat en equip així de jugadors que jo coneixia i bueno, la veritat és que són jugadors que són joves però
crec que tenen potencial i que poden jugar perfectament a segona catalana. I tant que sí. Pues des d'aquí, Gerard, una vegada més, enhorabona, felicitats, a seguir-ho celebrant. Ja tocarà el moment d'assentar-se i pensar i parlar per la pròxima temporada, però ara a celebrar que us ho mereixeu molt a l'Ampolla. Moltíssimes gràcies, Gerard. Moltes gràcies a vosaltres.